abans de procedir a la votació, si els grups municipals que ens han manifestat que voldrien dir algunes paraules. Sí, Oriol, doncs bona nit. Gràcies especialment també a la gent que, als companys del ple i especialment a la gent que a la sala, senyores i senyors, doncs, companys i companyes. Aquest matí he anunciat a l'alcalde, i ara ho comunico al ple de l'Ajuntament d'Arenys de Mar, la meva voluntat de renunciar a l'acte de regidor. Una decisió que he pres per motius personals i forçat per les exigències professionals i que tiro endavant amb el vistiplau de l'Assemblea d'Iniciativa per Catalunya Verds i sobretot el tenir assegurat i garantit un bon relleu amb la companya Sombelliu. Avui ha fet un any i 100 dies de la constitució de l'actual Ajuntament i per tant de l'acció de govern. Un any i 100 dies pot semblar una data de sentència judicial i potser hi ha qui ho pensa o pateix així. Us ho asseguro i que per mi no ha estat així, imatges i records positius. Recordo una primera etapa de descoberta i d'esforç de planificar. Estic content del procés que ens ha permès tenir, que ens va ajudar a conèixer i trencar des de bon principi les barreres entre regidories i partits. El treball previ de l'acord de govern d'entesa ens hi va ajudar i aprofito avui per reivindicar que el pacte de govern no estava signat a l'avançada i que a la data equivocada, en què podia semblar que hi havia un acord previ, va ser un error meu de picatge. Aquest esforç de planificació ens ha facilitat el treball posterior i ens orienta en el mandat. Vull agrair de manera molt especial el treball dels equips d'educació i d'infància i joventut i aprofito per reclamar, encara que venen mals moments per la hisenda municipal, més recursos per a aquestes àrees. També agrair al conjunt de treballadors i treballadores de l'Ajuntament la col·laboració i suport que m'han donat. Encara uns agraïments més en el cas d'educació, al conjunt de la comunitat educativa i de manera especial a tot l'equip humà de l'Escola Bressol, de l'Aula d'Adults, de l'Escola de Música i les escoles públiques Joan Maragall i Cinera. I pel que fa a joventut, a tots els joves i les joves que s'han posat a treballar en les diferents propostes que ens hem anat definint aquests mesos. Molta energia i idees que aniran trobant el seu camí. Vull destacar el treball que hem portat a terme des de les regidories d'Educació, Infància i Joventut i també Cultura i Cooperació, un treball que no hauria estat possible sense la implicació directa de tota la gent que segueix mobilitzada en Iniciativa per Catalunya Verds. Tenir un grup, sentir-nos grup i ser un grup ha estat un objectiu que ens permet, als regidors d'Iniciativa, no sentir-nos sols davant l'acció de govern i pensar que responem dia a dia a l'objectiu d'aconseguir un ajuntament més obert, transparent i participatiu. Estic especialment satisfet d'haver aconseguit generar il·lusió en un projecte i una proposta que algú dirà que ara abandono, atès que la vaig encapçalar. Aleshores i ara vull remarcar que si vaig acceptar ser al capdavant era perquè hi havia un grup de gent nombrós i mobilitzat que va posar-me en marxa i es va posar en marxa a partir de la consigna del Som-hi. El grup segueix viu i actiu i el meu compromís segueix en aquest grup, treballant dia a dia, trobant-nos cada dimarts. La mostra més evident que som un grup ha estat poder plantejar, sense dubtes, la possibilitat del relleu que agafarà la Sombelliu. Estic content d'aquesta capacitat que hem demostrat de resposta i també de renovació. Per acabar, agrair de manera especial la col·laboració i l'esforç de la Isabel Roig, que va acceptar embarcar-se en aquest projecte i que ara assumeix encara més responsabilitat agafant el timó del grup municipal. Gràcies, Isabel. I agrair-vos a tots i a totes, companys i companyes del govern i de l'oposició, l'ajut que m'heu donat per haver compartit el treball i no haver dubtat en donar el consell, que us asseguro que sempre ha estat escoltat. Moltes gràcies i sabeu que resto pel que calgui a la vostra disposició. La segona cosa que diria és que ets una persona de consens. I sempre l'Oriol ha estat una persona que ha mirat de fer ponts i de trobar maneres per no trencar res, perquè sempre hi hagués una solució a problemes que a vegades, depèn qui hi hagi, poden ser molt difícils. I l'Oriol és una autèntica persona de consens. I l'altre element és que ets un gran amic i company, i això és de molt d'agrair. Oriol, que et vagi molt bé, que et vagi molt bé la feina, vagi molt bé amb la família, que al cap i a la fi és el que compta.